Centre de Consultes Externes, Amalgama 7, Madrid. Especialistes en salut emocional d'adolescents, joves i les seves famílies. Situat al Centre Neuràlgic de Pozuelo de Alarcón, a Madrid, s'hi realitzen les visites informatives, d'orientació, de diagnòstic i terapèutiques, així com l'atenció individual, familiar i de grup, tant dels adolescents i joves atesos com de les seves famílies. Programa d'orientació diagnòstica. Amalgama 7 disposa d'un programa d'orientació diagnòstica innovador, desenvolupat conjuntament per un equip interdisciplinari, metges, psicòlegs clínics i psiquiatres, emprant, complementàriament a la seva expertesa, instruments d'exploració diagnòstica d'última generació, analítica bioquímica, farmacogenòmica, biomarcadors de TDAH, detecció de drogues a l'orina, exploracions psicomètriques, etc. Programa de tractament ambulatori. Una vegada completat el programa d'orientació diagnòstic, s'ofereix un programa d'atenció psicològic i psiquiàtric destinat als pares i al pacient. Al començament del programa treballarem la implementació d'objectius de millora, en consens entre pacient, família i terapeuta, que seran treballats al llarg de 16 sessions en un període aproximat de 3 mesos, depenent de la periodicitat de les visites. Programa de seguiment ambulatori. A l'alta del pacient, des dels centres de consultes externes de dia o residencials, oferim un programa de 12 visites d'orientació psicològica i psiquiàtrica, tant per les mares i pares com pel pacient, que inclouen noves proves psicomètriques i determinacions de drogues a l'orina, entre d'altres. A la finalització d'aquest programa es lliura un informe de l'evolució clínica del pacient. Aquests programes assistencials s'ofereixen en 3 modalitats: presencial, semipresencial i telemàtica. Per aquesta darrera modalitat, Amalgama 7 disposa d'una plataforma que garanteix l'encriptació i, per tant, la confidencialitat de les visites realitzades. Som experts en famílies estressades, pantallisme, ciberbullying, desmotivació escolar, etc. Processos de separació i o post-separació dels progenitors o figures parentals. Programa Calor i Cafè, adreçat a mares i pares que inicien l'atenció assistencial. Atenció individual, dirigida a cada figura parental. Teràpia de parella, progenitors o figures parentals. Teràpia individual i o de grup, adreçada als germans dels adolescents atesos. Teràpia familiar, amb la participació de progenitors o figures parentals i altres germans. Teràpia familiar mixta, progenitors, adolescent atès i germans. Escola de pares. Centre de Consultes Externes, Amalgama 7, Madrid. Especialistes en salut emocional d'adolescents, joves i les seves famílies.